A través del projecte europeu Taste the Difference ens brinda l'oportunitat de poder promocionar els vins catalans en denominació d'origen tant a la Xina com als Estats Units. En aquest cas estem en una actuació als Estats Units i la veritat que és una gran oportunitat per al sector del vi poder tenir esdeveniments d'aquest caire de promoció. Ajuden molt a poder vendre el vi. En aquest cas, aquest esdeveniment s'ha fet a través de l'importador i ajuda molt a l'importador a poder explicar amb més detall el producte i contextualitzar-lo amb el que seria el relat del vi català. En aquesta actuació hi ha hagut 8 cellers catalans de diferents denominacions d'origen representats per als seus importadors i bé, és una oportunitat per Prodeca i per tots els cellers catalans, per al sector del vi català, poder explicar tota l'autenticitat del vi i tot el territori català i entendre'l amb més profunditat.